El bàsquet Mallorca respira des d'avui migdia un poc més tranquil perquè ha garantit una bona quantitat de dobles pels pròxims anys. El ple de l'Ajuntament d'Inca ha aprovat la renovació de l'acord de patrocini amb el màxim representant del bàsquet mallorquí. Per els pròxims 4 anys, el bàsquet Mallorca rebrà 312.000 euros repartits en 78.000 euros cada any. Amb aquesta cola directiva, el bàsquet Mallorca anirà als bancs per demanar un crèdit per efectuar pagaments urgents com les nòmines de jugadors i d'entrenador. Si bé algunes veus criticaven que l'acord fos per 4 anys, la legislatura acaba el 2011, al final el ple d'avui de l'Ajuntament Inca ha tret endavant la iniciativa. El bàsquet Mallorca té un problema financer, té una planificació de temporada, ara se troben en l'inici de la temporada, han de fer front a unes despeses i venen a l'Ajuntament. I l'Ajuntament, a veure, ha de triar. I triar significa decidir. Jo decideix, com a grup municipal i com a... que la gent dona suport. El nostre compromís, perquè sabem que ho estan passant malament i sabem l'esforç que estan fent personalment, col·lectivament, i que duen una massa social al darrere, com justifica molt bé l'informe que se mos ha presentat per aprovar aquest compte.